L'escola és la següent incertesa important i de fet és la primera perquè està a punt de venir. O sigui, la tardor vindrà més tard que el començament de l'escola. Pel que jo sé, la previsió d'aquest país és tornar a obrir les escoles aquest mes amb total normalitat, amb moltes precaucions. O sigui, normalitat vol dir que tothom vagi a escola i que els nens facin les classes, els exàmens i el que toqui. No que estiguin els mateixos número de nens per aula, s'ha reduït la ràtio, no que no hi hagi cap precaució, es recomana mascareta als liceus, a la gent, als adolescents, per entendre'ns, i no als nens més petits. I tot això ho fa un país que s'ha agafat molt seriosament el tema. Òbviament hi ha altres exemples, Suïssa quasi no ha tancat les escoles, Suècia no les va tancar, en canvi als Estats Units estan espantadíssims perquè han obert i tenen molts casos i jo no sé quina és la realitat. Davant no saber la realitat, confinar un trimestre més o un any més els nens a casa, per mi seria la pitjor solució possible. Esponjant el que es pugui les aules, fer moltes activitats a l'aire lliure, ampliar les sortides als museus, als parcs, a Collserola, on es pugui, però jo crec que les escoles s'han d'obrir. La salut dels nens no la podem medir tan fàcilment com si agafen o no agafen el coronavirus, que al final és anar fent PCRs. La salut dels nens és un concepte de molts aspectes i quedar-se a casa tancats no pot ser res de bo per a aquesta joventut.